Avui porto un recurs indispensable d'edició d'imatges, el qual jo faig servir molt. És força curiós poder treure els fons blancs i deixar-lo transparent, com veurem a continuació. Jo el faig servir molt per les meves presentacions, pel Geniali, per d'altres coses, inclús per ficar en una fitxa. No oblideu que deixaré l'enllaç a la descripció. És un programa online i gratuït. No s'ha de descarregar res. Si t'agrada el vídeo, dona-li al like. Com funciona? És molt intuïtiu. Sols has d'anar a la pàgina, aquí, anar a buscar la imatge al teu ordenador, seleccionar-la i obrir-la. Veieu que aquesta té el fons blanc. És un programa d'edició de fotos, així que té d'altres opcions, però nosaltres ens centrem en aquesta opció. Treure el fons blanc i deixar-lo transparent. Format PNG i descarregar. Se'ns descarregarà al nostre ordenador. I ja està per utilitzar. Així, tantes vegades com volguéssim. Podríem obrir una altra i una altra i una altra. Cap problema. Bé, espero que us hagi ajudat.